Bé, nosaltres, quan vam rebre l'encàrrec del Consell Regulador de Pere de Lleida, el que vam veure clarament és, primer que res, que calia una marca, calia definir una marca que era algo molt més que Pere de Lleida en si. Penso que és bo connectar una mica amb un públic emergent, en part, també, modern, actual. Trencar una mica amb aquella imatge una mica obsoleta de la imatge gràfica de fruita, no? Que està poc treballat. No? O sigui, hi ha poques marques que realment tinguin imatges notòries, no? Dins del mercat nacional i internacionalment hi ha més cosetes. No? Com es fa un nom? El primer que es fa és entendre bé per què ha de servir aquest nom. És a dir, què ha d'explicar, quins són els atributs que ha de comunicar o ha de suggerir, en quins països s'ha de moure aquesta marca, quins són els idiomes en els que s'ha pronunciat. I trobar un nom com Edenia, que clarament ve d'Eden, del paradís, afegint-li aquesta terminació IA, pròpia del llatí. Eden és un nom conegut en totes les llengües, amb les llengües anglosaxones, amb les llengües llatines, francès, italià, català, castellà, etc. No sé, potser en francès dirien Edenia, més tancat. En italià no et sabria pronunciar-ho, però en castellà i en català sona igual. Edenia, quizás, i Edenia en català, Idinia en anglès, i poc més, et podria dir. Minúscules és perquè, veiem, és un concepte que fa com que la marca sigui més propera, no? El missatge que vulguis donar és més proper a la gent, té més arribada. Penso que és bo que una imatge es pugui vendre sense massa informació gràfica, diguéssim, no? Poca representació gràfica, tu entens de seguida què és això, no? El lila és un color que em dona molt de frescor, no és un color excessivament utilitzat en fruita, vull dir, tenim una diferenciació per aquest aspecte i és un color que combina molt bé. El primer que vam fer és una anàlisi d'estudis de mercat i entendre molt millor el consumidor. Llavors vam veure quins són els atributs bàsics que la gent reconeix i són més rellevants pels consumidors en el món de la fruita. Un era la nutrició, bastant lògic, l'altre era la facilitat d'ús, i després vam veure un que era fonamental, que era el sabor. I, ostres, el sabor és una cosa que amb estudis de mercat, que amb estudis de consumidor, tests ciegos, etc., sempre surt Pere de Lleida com la que té el millor sabor. Tant condicions climàtiques com també condicions de l'àrea de regadiu, es produeix la pera amb un sabor més potenciat i més dolçor de tota Espanya i de tota Europa. Quan estàs en un projecte de naming, el cap et va donant voltes tot el dia. No pots, treballes 8 hores, surts d'aquí i s'apaga la màquina, no? Li vas donant voltes tot el dia, amb la qual cosa un nom et pot sorgir en qualsevol moment. Un procés d'aquest pot generar molts noms, des de 200, 300, molts noms. Està clar que d'aquests n'hi ha molts que no són vàlids i n'hi ha pocs que són adequats en aquest briefing de naming, no? Però en el cas d'Edenia va ser bastant així. Amb la reunió interna de l'equip amb el Víctor i amb el Jordi Massip va sorgir ben al principi. El més important també és que el nom sigui registrable, no? A internet totes les combinacions de 4 lletres estan registrades, hi ha milions i milions de dominis web ja que estan agafats i trobar un nom que sigui registrable a internet i a nivell internacional és el principal problema de qualsevol marca, no? La imatge de campanya surt una noia i un noi, representen la parella original de l'Eden i que estan en competència per menjar una fruita definitiva. O sigui, la millor manera més poètica i més clara de parlar de sabor i excel·lència en el sabor era utilitzant la paraula delícia, dient que la nostra fruita és deliciosa, i també que és una tentació, que entra ja al mercat dels postres que són una tentació de veritat, no? Per la seva dolçor i per la seva excel·lència. I en el món de la fruita ningú s'ha atrevit a fer de la fruita també com un premi, no? De fer-te la fruita com un... Vinga, doncs ara em prendré una fruita, ara em prendré una pera, ara em prendré una poma. No estem molt acostumats així i volem que passi això, no? Quan ho hagin provat, els tindrem fidelitzats. Volem que ho provin.
fem una marca sexy. Adènia. Adènia. Edènia.